d'un import total de 11 Bigues i Riells ha aprovat un pressupost d'11.300.000 euros pel 2014. Uns números que han tingut només el suport del govern, format des de l'any passat per CiU i el regidor no adscrit Eusebio Casado. PSC, Esquerra i Iniciativa hi han votat en contra. De fet, la discussió dels números del consistori per aquest any ha estat una rèplica al debat de pressupostos de l'any passat. Els partits de l'oposició han criticat que els comptes s'aprovin amb el suport de qui anomenen trànsfuga. Pel que fa a les inversions, el debat també ha estat gairebé idèntic. El pressupost preveu que es destinin els 300.000 euros del PUOS que el projecte del nou ajuntament. Els diners serviran, segons l'alcalde, per fer guardiola, per poder fer més endavant les noves oficines, un espai per la policia local i una sala polivalent. Una infraestructura que des de l'oposició posen del tot en dubte. El PSC considera que aquests números no s'adapten a la realitat i que l'obra del nou ajuntament hipotecarà les properes legislatures. En el mateix sentit, Esquerra ha dit que per ells els pressupostos s'haurien de basar més en les polítiques socials que en fer nous ajuntaments i han lamentat la falta de participació ciutadana. El regidor d'Iniciativa els ha qualificat d'oportunistes i ha dit que els pressupostos reflexen que s'acosten a eleccions. Entre les inversions més destacades aquest any hi ha 600.000 euros destinats a la renovació de l'enllumenat, uns treballs que han de permetre que sigui més eficient i s'estalvia la factura elèctrica. També hi ha una partida de 100.000 euros per fer el passeig del Tenes, un camí fluvial que d'uni Santa Eulàlia amb Riells. L'alcalde ha destacat que les polítiques socials augmenten un 17% i que l'endeutament de l'Ajuntament es manté per sota el 64%. Per tant, les finances estan sanejades.